Molt bones a tots, benvinguts a aquest vídeo tutorial, el segon cop que l'intento gravar, espero que aquest cop surti bé. Bé, com podeu veure el títol, doncs és una manera que tinc que he trobat per evolucionar, entre cometes, els pokémons que de manera normal no podríem en un emulador de joc perquè requereixen intercanvi amb una altra consola. Doncs aquí el que farem serà intentar simular aquesta evolució creant l'evolució d'aquest Pokémon en el propi joc. O sigui, el que anem a fer serà alterar l'arxiu del guardat de la partida i crear un Pokémon nou, és a dir, simular que hem obtingut aquell Pokémon en comptes de simular una evolució. El que farem doncs serà... Jo tinc oberta la partida, no és necessari obrir la partida... Bé, sí, és necessari obrir-la. Us ensenyo doncs l'equip que tinc ara mateix, val? És amb el que es va quedar el Nuzlocke l'últim dia que vaig fer directe. I el que anem a fer és agafar el Liduri, el nostre Geodude. Hauria de ser un Graveler, però encara no he arribat a temps a tenir un Graveler per fer aquest vídeo. El que faré serà evolucionar aquest Geodude directament a Golem en aquest mètode, i vosaltres podeu fer el mateix doncs, quan jo tingueu el Graveler, Kadabra, Scyther, el que sigui que necessiti evolució. El que anem a fer és crear un arxiu de la partida guardada, i serà aquest arxiu el que modificarem amb el Pokégen, que és el programa que necessitem per alterar l'arxiu. Per tant, ens anirem a File o Arxiu, jo tinc en anglès, els que tingueu en castellà, doncs, bueno, és la primera pestanya, vaja, i anem a Export Backup Memory. A l'escriptori mateix el tinc, perquè així és l'arxiu aquest el podem borrar amb més facilitat i el podem veure a on està. Crearem una carpeta, jo li poso el nom de HeartGold i el guardarem a l'escriptori. El tenim aquí, la carpeta aquesta. És un arxiu que conté tota la informació de la nostra partida i serà el que modificarem. Per tant, obrirem el nostre programa, que és el Pokégen. Podeu veure la descripció de l'enllaç, un enllaç per poder-vos baixar aquest programa. És un arxiu descomprimible, l'obriu, no heu d'instal·lar res. Per tant, un cop descomprimiu l'arxiu i l'obriu, obtindreu això d'aquí. Obrim el programa i, evidentment, doncs, no hi tenim res. El que hem de fer és carregar la nostra partida. Per tant, ens anem a Archivo i obrirem aquest arxiu que nosaltres hem guardat aquí a l'escriptori. I podem veure doncs la informació de la partida que acabem d'obrir, amb el nostre equip de 6, els nostres Pokémons que tenim a la caixa, totes les caixes, en la casa que en tinguéssim més. I el que anem a fer és evolucionar aquest Geodude. Per evolucionar aquest Geodude, primer el que hem de fer és dir-li al joc que ens agafi totes les estadístiques, tota la informació d'aquest Geodude. Per tant, ens anem aquí i li direm a Ver Datos, val? I tenim aquí tota la informació. L'apodo, el número que porta el Pokémon en si, que és un número que li dona el joc aleatòriament, bueno, o no aleatòriament, no ho sé, la felicitat, l'habilitat, i aquí podem veure les estadístiques, val? Els IPs i els EPs, que això és l'important. Nosaltres el que volem és simular una evolució, per tant, aquest Golem ha de tenir els mateixos IPs que el Graveler, i els mateixos EPs que el Graveler que estiguem evolucionant. Per tant, el que farem serà clonar aquest Geodude. Podríem evolucionar-lo directament de l'equip, però no us ho recomano perquè en el cas que passi alguna cosa perdríem el Geodude i no ho volem. Per tant, el que farem serà crear un Geodude, una còpia. Com la creem? Doncs anem a la caixa i aquí li diem a set. D'aquesta manera ara tenim dos Geodudes. Tots dos són iguals. El que hem fet és clonar el Pokémon, bàsicament. Ara el que alterarem serà el Geodude d'aquí a la caixa. Val? Com l'alterarem? Canviant-li el nom. És a dir, tenim el Pokémon aquí, anem a dir-li en el programa doncs que això no és un Geodude, que és un Golem, i li podem canviar el nivell. Nosaltres el que volem, hem decidit que el Golem evolucioni al nivell 30-36, per exemple, no? Bueno, jo li vaig a posar a nivell 50, ¿vale? Perquè podeu veure que li podeu posar el nivell que vulgueu. En el cas que el vostre Graveler sigui 36, el nivell no l'haurà de tocar, perquè li fareu un clon del vostre Graveler nivell 36, llavors l'únic que haureu de fer és canviar el Golem. Jo el que faig aquí és canviar el nivell perquè veieu que això també funciona. Volem que el nostre Golem sigui nivell 50, per exemple, doncs un cop ja tenim, inclús podem tocar les estadístiques, però com que, repeteixo, els IPs i els EPs volem que es conservin, no tocarem res d'aquí. Doncs li direm a 7 i hem creat un Golem a la caixa 1. Ara el que hem de fer és guardar
els canvis que hem fet, guardar arxiu. El Pokégen et crea un backup, és a dir, un arxiu de salvació, diguéssim, on no s'han fet aquests canvis. Per tant, en el cas de que haguéssim tocat algo malament, podríem carregar aquest arxiu amb el Pokégen, crec. Diria que es pot obrir amb el Pokégen o amb l'emulador. Bueno, no, hauríem de treure el punt back, llavors el podríem obrir amb l'emulador i diguéssim que no hauríem tocat res. Però bueno, en el cas dels errors jo ara explicaré com evitar-los. Un cop ja tenim el guardat, doncs ja podem tancar el programa. El que farem és agafar l'emulador. Jo us recomano el següent: anar a file i guardar una partida en un slot. De manera que si en algun moment per fer aquesta evolució us corromp la partida, podreu tornar enrere carregant l'arxiu del load state o del save state. El que fem ara és carregar l'arxiu aquest que hem modificat d'aquí. Per tant, en comptes d'anar a export, anem a import, ens anem a l'escriptori, que és on està l'arxiu, el busquem i l'agafem. En aquí no hem de tocar res, val? Això ho deixem tal qual, li diem a OK, i se'ns reinicia la partida. Per cert, Astro, com que te m'has queixat, he posat la pantalla en vertical. Que passa que la poso en horitzontal perquè es veu més gran. Però bueno, perquè ho puguis veure en vertical, doncs t'ho he posat en vertical. Carreguem la partida. Estem en el mateix lloc, aquí no ha passat res. Però nosaltres hem fet la modificació en el PC. Per tant, ens anem al PC. Anem ràpids. I hauria d'aparèixer un golem nivell 50. Amb estadístiques doncs, de golem. Evidentment està evolucionat, no tindrà les mateixes que en Geodude, té uns quants nivells de més. Val? Ens anem a mode Pokémon i aquí el tenim, el nostre golem. Val? O sigui que ara l'última partida que nosaltres havíem guardat en el joc ha estat modificada i tenim aquest golem d'aquí. Podem veure que està a nivell 50, té les estadístiques doncs, d'un golem de nivell 50 que tingués els jeeps i els zeps amb el Geodude que hem fet servir. No ha pres cap atac, val? Això sí, no l'hem entrenat, diguéssim, ja hem fet que es tingui els atacs que tingués el Geodude, no els hi hem tocat, però com que això ho fem, repeteixo, la idea de fer això és agafar un Graveler, Kadabra, Machamp, un Scyther en el nivell en què hem quedat que evolucionaria i simplement fer el canvi de Scyther a Scizor o de Graveler a Golem, val? Així, per tant, no hauríem de tocar res més. Però bé, això és tot. Tenim el nostre golem al nivell que toca, amb les estadístiques que toca, és a dir, que no hem creat un Pokémon millor en Ips ni millor en Eps. És el que teníem evolucionat. El que ens quedaria fer, en aquest cas, doncs substituir-lo pel nostre Geodude. Aquest Geodude, si voleu, doncs, és un Pokémon que està cancel·lat perquè el tenim evolucionat. O l'allibereu, o l'aparteu, o el que vulgueu. Així que res, aquí teniu com evolucionar, entre cometes, els Pokémons que necessiten intercanvi amb un emulador. I això és tot. Que vagi bé. Adéu!